Un arbre sec i engalanat de boles de colors serà el protagonista de la portada de Nadal de les edicions del 9-9. La seva autora, Laia Ferrer, de 17 anys i veïna de Granollers, ha estat la guanyadora de la 43a edició del concurs de cartells que cada any convoca el bisetmanari. I és que el cartell guanyador combina la fotografia amb la il·lustració i aprofita per denunciar una realitat que vivim a casa nostra des de fa temps, la sequera. Clar, la temàtica doncs, és essencial per poder tenir un bon concepte com a treball. També el tema de fotografia, no? La fusió de fotografia i il·lustració com a disseny gràfic, una crítica bastant d'actualitat. Una crítica a l'actualitat amb una temàtica que han valorat com a essencial en una imatge que ha impactat el jurat, que ha estat format pels dissenyadors Anton Granero i Lluís Vergés, també pel professor de l'Escola d'Art de Vic, Jordi Daví, i per Cristina Ramos, professora de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de la Garriga. Tots ells han destacat l'obra guanyadora per la seva simplicitat. És una fotografia i uns elements gràfics molt simples, doncs s'ha sabut explicar una història, no, que ens arriba i que a més és molt actual. I aquesta maduresa, no, a l'hora d'expressar aquesta idea, ens l'hem trobat molt interessant. I de cop i volta comences a tenir aquella cosa que hem estat com bastant d'acord amb el jurat, de unes lectures com més obertes. No? Teníem el tema, el motiu, que no ho sabíem del missatge, que era la sequera, però també ens ha traslladat a les idees de la guerra. Aquest any el concurs ha rebut 93 propostes de participants de les dues comarques on és present el 9-9. A més, el jurat també ha considerat finalista l'obra de Leonardo Carmona, en la que fa referència a la situació de la línia R3. També s'ha atorgat dos accèssits, un per a Pep Llavina, de la Garriga, per Caliu Festiu, amb els galets i l'escudella de Nadal com a protagonistes, i un altre per Joel Tió, de Vic, per l'obra que aquest any l'única explosió sigui d'amor, no de guerra. El premi per al cartell guanyador és de 1.000 euros i es publicarà com a portada de les edicions de Nadal del 9-9 el divendres 15 de desembre.